hem presentat un projecte que parlarem amb totes les administracions, que a més hem treballat amb la universitat, amb l'IRTA, amb els centres de recerca, i per tant és un projecte molt estudiat, que el que pretén és això, donar eines als pagesos de Viladecans, de la zona del Delta, per poder fer un sector més competitiu, un sector que garanteixi molts més llocs de treball i més valor afegit al camp, i també que generi aquesta possibilitat, aquesta oportunitat de creixement i d'activitat econòmica a les nostres ciutats.